El Molins de Rei Club de Futbol va sumar un punt al Josep Reich després d'empatar a dos contra l'Associació Esportiva Prat en un partit marcat per la igualtat. Home, bé, veníem de guanyar 0-2 al camp de la Gornal, sabíem que era un partit doncs, per prolongar la ratxa, si més no per seguir doncs, invicta d'una jornada més. A casa nostra doncs, vam demostrar a l'inici de temporada que doncs, havia de ser un fortí a l'hora de treure punts. Hem fet un partit seriós, els primers 10 minuts doncs, hem sortit dubtosos, però ens hem assentat al partit i bueno, hem aconseguit l'1-0 amb un gol d'Àlex, que també el necessitava, i amb la feina que fa doncs, amb el gol doncs, també va cap amunt. I després doncs, aquestes coses de la categoria, que baixes un minut, tens un error, i quan et dones comptes al 85 vas 1-2 perdent, amb 5 minuts dolents, perquè la gent no baixa el ritme, i bé, en aquest sentit és sobretot, doncs, com ja vaig dir fa setmanes, del que hem d'aprendre i del que ens hem de posar, que el ritme l'hem de seguir regular. En els primers minuts, Àlex Agudo va poder fer el primer pel Molins i, per la seva banda, el filial del Prat també va poder estrenar-se. Però cap dels dos equips va estar encertat en els últims metres. I és que en la primera part els defenses van estar superiors als davanters i es va arribar al descans amb 0-0 a l'electrònic. Segurament estic en un punt per Ceuta. A vegades doncs, diem que, el que doncs, ostres, aquest equip juga millor futbol o aquest equip està millor col·locat, i al final tots són cames, no?, amb moltes facetes del joc. Si nosaltres segurament estiguéssim més frescos a partir del minut 60, doncs també jugaríem millor futbol i també estaríem més ben col·locats. Llavors, en aquest sentit, crec que és una de les assignatures que hem de millorar. També és veritat que entrenem dos dies, això és una realitat, i bé, amb les eines que tenim doncs, hem d'estar on puguem i sobreviure. Durant la segona meitat es van veure més ocasions de gol. De fet, el porter molinenc, Ferran de Palol, va estar excels aturant dues oportunitats molt clares. Però el Molins també arribava i generava perill. En una bona acció combinativa, Porres l'obria per Torelló que, amb l'esquerra, va treure una centrada mil·limètrica per Àlex Agudo, que de cap va fer l'1-0. L'avantatge molinenca va ser molt efímera. Gairebé en la jugada següent, els Potablava van aconseguir empatar el partit, gol d'Alejandro Moreno. A partir d'aquest moment, l'equip visitant, un punt per sobre físicament, va dominar el partit. Fruit d'aquest domini va arribar l'1-2, obra d'Alejandro Moreno, que aconseguia un doblet. Semblava que el Prat B s'emportava els 3 punts, però el Molins no es va rendir. Bueno, des que l'Àlex doncs, va marxar fora, em van donar aquesta responsabilitat. I doncs de moment en aquest sentit doncs, bueno, estic tenint sort, bastant entrant i bé, una miqueta nervis, el porter et parla, però al final doncs, cada setmana hi ha un partit i per fer un penal tampoc passa res, i al final si no el xutes no saps si el pots ficar. Llavors, bé, genial fer el gol 2-2 i endavant. En una jugada que els visitants van protestar molt, Xufo va rebre una falta a l'interior de l'àrea. Era el minut 90 i Carles Capella va ser l'encarregat de xutar el penal. No va fallar. 2-2 en l'últim sospir del partit. I sense temps per a més, amb repartiment de punts, es va arribar al final del maig. L'equip està motivat. L'equip va passar, doncs, jo crec que una recta de 2-3 setmanes doncs, on se'l veia impotent, on ens costava, on fent bons partits doncs, ens traien punts. I bueno, vam baixar els braços una miqueta, però bueno, si algú demostra és que som un equip i doncs, amb el Místers i doncs, amb la plantilla hem tirat endavant, portem 2 setmanes sense perdre, la setmana que ve anem al camp del Subruense, crec que està per la nostra zona, i doncs, a seguir perquè crec que tenim coses a dir en aquesta categoria. Molt bé, Carles, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.